Avui, en motiu de la Marató, com afecta a les criatures la contaminació? Em sento engabiat com un ocell, de veritat. La contaminació de l'aire és un assassí silenciós. Mata abans d'hora 7 milions de persones arreu del món. Rosamund Ado Kisidebra. Cada vegada tenim infants amb més problemes respiratoris, cada vegada són més petits i necessiten més medicació per controlar aquests problemes de salut, diu la Meritxell Ponce de la Societat Catalana de Pediatria. Ferran Campillo, què diuen els estudis sobre l'afectació que té l'aire contaminat en els fetus durant la gestació? Perquè aquesta és una de les preocupacions que tenia la Meri, que ens mostra durant el documental d'aquella preocupació de dir, jo porto una criatura i això m'està afectant, no? I tant. Doncs aquest és una miqueta el drama, no? Que durant uns anys pensàvem que la placenta era la gran barrera que ens evitava de qualsevol cosa que estigués en contacte a la mare i a dia d'avui sabem que, diguéssim, que aquestes primeres calades d'aire contaminat tenen lloc abans del naixement. I què és el que hem vist? Què és el que ens diuen les evidències científiques sobre aquest tema? Doncs que aquesta exposició abans del naixement s'ha relacionat amb diferents problemes reproductius, amb avortaments espontanis, amb part prematur, amb un pes al naixement, i això és per aquest efecte que té també sobre la placenta. Però aquesta exposició que té lloc abans de l'embaràs no només té efectes en el propi moment de l'embaràs, sinó que veiem impactes a la infància o fins i tot a l'etapa adulta. En els nens, per exemple, veiem el que més ens ve al cap són les malalties respiratòries, com són les bronquitis, l'asma, les bronquiolitis. S'ha relacionat amb moltes patologies respiratòries, però també s'ha vist que la contaminació a l'aire no només és un pneumotòxic, sinó que també és un neurotòxic, és a dir, que acaba impactant el potencial desenvolupament del cervell a nivell cognitiu dels infants. Per què afecta més als infants i a la gent gran? Fa una estona ens deia el Jordi que la pol·lució, ens venia a dir que la pol·lució envelleix. Doncs la infància té unes característiques que la fan especialment vulnerable. Els infants, qualsevol que tingui una criatura, un cosinet, un nebot, sabrà que els infants respiren més vegades per minut que els adults. A més, quan respiren més quantitat d'aire, més volum d'aire per quilo de pes respecte dels adults. També tenen unes característiques anatòmiques, són més baixets, i per tant, si estan a menys alçada i en aquella alçada, al voltant del metre d'alçada, hi ha una concentració més alta d'alguns contaminants, doncs també estaran més exposats. I finalment els infants no tenen dret a decidir, i ho parlàvem quan parlem de contaminació de l'aire, però també de l'aire interior. Per exemple, el tabac, si els infants, els seus papes decideixen fumar dins de casa, doncs aquests nens estaran exposats a aquest fum del tabac. Si els seus pares voten partits que opten per mantenir el trànsit motoritzat al voltant de les escoles, doncs estaran més exposats a aquesta contaminació a l'aire que té un impacte directe a la seva salut. Avui, en motiu de la Marató, com afecta a les criatures la contaminació? Vull anar a tocar aquell núvol d'allà, papa. Les malalties respiratòries són la tercera causa de mort. La gent no és conscient de l'aire que respira, de què li entra als pulmons cada dia. Shane Fitch. Diu el Ferran Campillo, és anacrònic que davant de les escoles, com ens deia també la Meri, hi hagi carreteres urbanes que exposen els menors a la contaminació aèria i acústica, que causa mortalitat prematura, hipertensió arterial, insomni i afecta el desenvolupament cognitiu. Ferran, importància de pacificar el trànsit de la proximitat a tots els centres educatius, no? Tu també parles d'utilitzar l'arbrat com a barrera natural. El tema de protegir la infància en un lloc on passa tanta estona, tantes hores al dia cada setmana, doncs sembla de sentit comú, igual que quan abans ens imaginàvem aquella consulta del metge fumant o d'aquell mestre fumant, doncs això hauria de ser una cosa que passi a la història, i de fet
hi ha molts indrets, també a casa nostra, on han pogut aplicar aquestes mesures, que en realitat són força senzilles. Abans en Jordi ho deia, sabem molt de la contaminació de l'aire i fa molt de temps que sabem quines són les solucions a prendre, no? En aquest sentit, l'arbrat jo el vist més com una manera de reconnectar amb la natura, com aquesta biodiversitat ens pot aportar a la salut de manera indirecta, però també amb la nostra activitat física, no? Amb poder passar temps en espais a l'aire lliure, que els nens quan surtin de l'escola doncs, puguin quedar-se a jugar davant, no que hagin de sortir corrents i hagin d'anar en compte per no poder travessar perquè potser els pot atropellar un cotxe. Parlàvem al principi d'aquesta carta oberta dels metges, dels pediatres, dels especialistes. Tenim les dades? Us fan cas? No us fan cas? Què està fallant, no, des de l'acció política? Què creus des del teu punt de vista, Ferran? Clar, això depèn de qui li preguntem, no? Si mirem el que diuen els infants, que situen les professions sanitàries com les professions que respecten més o que més confiança els generen, i l'àmbit polític són les últimes, no? Llavors, jo crec que si féssim cas, no, el que diuen els infants sobre quines són les mesures que cal fer al voltant de les escoles, segur que tindríem espais molt més saludables. Jo crec que una miqueta el que denunciem també és aquesta aleatorietat, no? Si hi ha municipis que sí que han apostat clarament per reduir el trànsit motoritzat al voltant de les escoles, per pacificar-los, per peatonalitzar-los, i d'altres que consideren doncs, que això no és ni una urgència ni un problema per ells, no? Llavors, jo crec que el repte és, igual que hem acordat que no es fumaran en llocs com els hospitals, en espais tancats, en els restaurants, hem de posar-nos d'acord com a societat per fer que sigui inadmissible que hi hagin màquines de contaminació atmosfèrica i que poden atropellar la vida d'un infant davant de les escoles. I no només atropellar, assegura el Ferran Campillo que les escoles envoltades de zones verdes tenen un millor rendiment escolar. Els nens tenen més capacitat memorística i d'atenció. Sembla que, en general, els infants que viuen envoltats de zones verdes, també zones blaves, no? Perquè no hem d'oblidar que doncs, la gran majoria de població de Catalunya viu davant del mar, viu a prop del litoral. Doncs aquests espais naturals aporten avantatges en salut a diferents nivells. Sembla que milloren tot el que té a veure la salut mental, no? Aquells infants que, per exemple, viuen o van a escoles que estan més envoltades de zones verdes o que el propi pati, que això és una de les coses que demanem, no? De renaturalitzar els patis, doncs tenen una millor capacitat d'atenció, per tant de saber què s'està explicant de la lliçó, però també de millors memòries de treball, en general un millor desenvolupament cognitiu. I per això fa que aquells que tinguin la sort d'anar a aquestes escoles doncs estan en clar avantatge respecte als que no tenen aquesta oportunitat i per tant la contaminació de l'aire o la falta d'espais verds i blaus davant de les escoles o a les pròpies escoles doncs ja no és només un problema de salut sinó que és un problema d'equitat, de justícia social, perquè aquells infants amb aquestes condicions més dolentes doncs tindran un potencial desenvolupament cognitiu més baix que altres que sí que ho tinguin. Atenció amb el que explica el Jordi Sunyer, que l'aire d'una via altament densa, ell abans deia, mireu la quantitat de carrils, l'aire d'una via altament densa representaria el mateix que estar en una habitació en la qual s'han fumat 8 cigarrets. Ferran, si es viu en una ciutat com Barcelona, com podem protegir els infants més vulnerables, no? A tots, però sobretot els més vulnerables. Si es viu en una ciutat com Barcelona, jo hi afegiria a qualsevol municipi pràcticament de Catalunya. En general tenim una mala qualitat de l'aire a tot Catalunya i si ens fixem en els
llindars que marca l'Organització Mundial de la Salut, doncs a Europa, diguéssim que pràcticament la immensa majoria dels ciutadans estem respirant en algun moment un aire de mala qualitat. En Jordi ho explicava una miqueta abans, no? Que sí que hi ha accions que a nivell individual podem fer, són accions, jo diria, gairebé pal·liatives, perquè les solucions de fons estan a l'esfera política, que passen per reduir les fonts d'emissions, que a l'àmbit urbà el trànsit motoritzat hi juga un paper molt important, però com apuntàveu anteriorment, depèn dels entorns. En entorns més rurals tenim la crema de biomassa, de la calefacció amb llenya o altres combustibles sòlids. Tenim també indústria, tant a l'àmbit urbà com a l'àmbit rural tenim indústries que també empitjoren la qualitat de l'aire i, per tant, les solucions que hem d'aplicar a un o altre lloc segurament seran diferents. Ferran, conscienciació sí, obsessió no, perquè clar, quan la nina li diu a sa mare respira, mare, és allò, calma, mare, no t'obsessionis, no? Conscienciar-nos sí, obsessionar-nos no? Sí, al final, és veritat, vivim en un món contaminat, no hi ha un racó del planeta que no tingui una mica de contaminació causada pels humans, i per tant hem de prendre les mesures que toquin per intentar que siguin les mínimes i també gaudir d'aquests factors que en diem protectors, no? Ho deia la Nina, m'ha encantat, no? Aquest contacte amb la natura, l'activitat física, relacionar-nos amb els nostres amics, anar en bicicleta a l'escola, no? Són aquests factors que ens ajuden a protegir la nostra salut. Ferran, amb què t'agradaria acabar? Doncs que la infància té dret a un medi ambient saludable i que, per tant, ells que no tenen vot, doncs crec que ens toca als adults fer els passos necessaris perquè les generacions presents i futures acabin tenint aquest medi ambient saludable. Doncs n'hem parlat i aquí queda. Mireu aquest documental, Respira Mama, de l'Amèric Collazo Solà i el Joan López.